S-a sembrat mult bine. Mă, Macu. Am venit tot în vestit? Si. Si. E que no se agrada a menos. Perú. Perú. Guay. ¿Alguna otra? Macedonia. Lo de... el petit es dansa amb el casal. I a tu què ball t'ha agradat més de la setmana? Els de Xile. Has saltat tant com els de Xile? No tant. Ha estat superbé, tots els d'Irlanda ballen molt bé, ens ha agradat molt i disfrutem molt en avui. Home, jo m'ha agradat... el primer dia m'ha agradat molt. Suïtlàndia i Xile, i ahir no vaig venir, però avui també m'està agradant molt, de moment. Ha estat molt divertida i m'ha agradat molt. T'agraden els diferents balls? Algun que t'agradi més? Jo faig tallers cada matí i m'agraden els japonesos. És molt maco, molta gent, molta alegria, la gent ve molt... amb moltes ganes, no?, de disfrutar, de ballar, de divertir-se. Molt bé, vaja. Avui ja m'he ficat bambes i tot. Amb família i tot, no? Sí, amb la meva filla, sí, sí. Molt bé, molt bé. És el tercer dia i molt emocionats i molt de ball i molt divertit i molta gent. Massa llarg o massa curt? Curt, molt curt. Cada dia molt curt. La veritat és que és molt maco, és la primera vegada que venim i ens agrada molt. La participació de la gent i tot és molt divertit. Heu pogut participar totes les nits? No, és el primer cop que venim, la primera vegada i la primera vegada ara durant aquesta setmana. No havíem estat mai. Com ha anat el ball? En sèrio? Molt bé. Has après la coreografia? Sí, sí, sí. Perquè l'expliquen bé, és molt... suposo que ens la posen senzilla i la veritat, la música és molt engrescadora i ha estat divertit, ha estat molt bé. Per tornar-hi.